Moment important de la jornada castellera. Reus, terços col·locats de 5 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca. Castell inèdit, castell que no s'ha fet mai, precedents, el 5 de 7 amb l'agulla. No anem equivocats, si creiem que els castellers de Vilafranca n'han descarregat dos al 2008, un a la Bisbal, a la inauguració de la placa del 3 de 8 amb l'agulla que van fer per primer cop a la Bisbal el 2007, i l'altre en una diada plujosa de Sant Anastasi a Lleida el mes de maig, sota coberta a la Universitat de Lleida. Els castellers de Vilafranca van fer el 5 de 7 amb l'agulla. Per tant, avui 5 de 8 amb l'agulla, tenint en compte que els castellers de Vilafranca no intenten un 5 de 8 des del 28 de juny de la temporada passada a Tarragona, al Serrallo, en aquella diada de Sant Pere. Avui porten el 5 de 8 a plaça i, a més, hi afegiran el Pilar en el mig. Una cosa realment a tenir en compte, aquesta qüestió de fer el 5 i a sobre ficar-li l'orgull al mig. Però valentia, si algú té valentia, si algú té aquest poder de poder fer aquestes coses, són els castellers de Vilafranca. Comença a pujar el segon del Pilar. De moment tenim ja els 15 col·locats del 5 de 8. Caldrà estar atents a aquesta estructura de 5, perquè no és una estructura fàcil. Això sí, el Pilar pujarà molt tard. Pujarà el més tard possible. Col·loquen els 4 dosos del 5 de 8 els castellers de Vilafranca. Dosos col·locats, l'aixecador del 3 que també es col·loca. Atenció que es col·locarà l'aixecador també de la Torre, i tot just ara comença a pujar el terç del Pilar. Comença a entrar el terç del Pilar, per això el Pilar arribarà bastant tardet. Atenció que entra ja el segon aixecador, aniran a carregar l'estructura del 5 de 8. De moment està força bé, tenim ja la primera aleta. Estan esperant els del Pilar que surti l'enxanet i l'aixecador del castell per poder facilitar que el 3 no pateixi molt. Carreguen el 5 de 8, atenció que el castell evidentment no està ni de bon tros carregat, perquè ara d'entrar l'aixecador del Pilar encara queda perquè entri l'aixecador del Pilar, però com que primer ha de desmuntar la torre és el primer que marxa del castell, ja va bé això, perquè ara els dosos començaran a marxar del castell, però els de la torre. Atenció que ara surten també ja els dosos del 3, el van salvant, els castellers de Vilafranca el van salvant, i sembla que el podran carregar. Atenció als castellers de Vilafranca, que estan a punt de carregar el 5 de 8 amb l'agulla. Serà el primer de la història. Atenció als castellers de Vilafranca, surten els quarts, surten ara els terços també, els quarts del 3. Atenció als castellers de Vilafranca, treuen el 3, 5 de 8 amb l'agulla, atenció, 5 de 8 amb l'agulla, carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada del Pilar, a veure si ho salven. Atenció als castellers de Vilafranca, que acaben de tornar a fer història. Acaben de tornar a fer història, acaben de descarregar el primer 5 de 8 amb l'agulla de la història. 5 de 8 amb l'agulla, castell inèdit, aquest castell de 8 de gamma alta, estrany, i el més valor encara. Primer castell de 5 des de fa més d'un any. No el veiem des del juny de l'any passat a Tarragona. I a més, avui hi hem ficat el Pilar al mig i l'han descarregat. Sí senyor, felicitats castellers de Vilafranca. Jo ho deia, si hi ha alguna colla que pot fer-ho, són els castellers de Vilafranca.